Als seus 67 anys, la Rosario cada matí es posa les ulleres, obre l'ordinador que li va regalar la seva filla i fa un petit gest per intentar canviar el món. No estás muy segura que sirva para algo, pero la idea es que sí, que va a servir. Y digo, pues yo firmo para que sirva, yo firmo, y si somos muchos, pues yo creo que algo va a ser. Sí que s'aconsegueixen coses. A l'estiu, Ferrocarrils de la Generalitat va presentar un aplicatiu per avisar de conductes incíviques on s'incluïa la denúncia de captaires. En un mes es van recollir més de 53.000 firmes en contra d'aquesta opció i la van retirar. Jo sabia que n'hi havia una cosa que no m'agradava, que ho havia parlat en gent dels meus companys d'educació social a la UOC, que tampoc els agradava, i que per tant volíem canviar-ho. A l'origen del ciberactivisme hi ha la campanya que va fer Amnistia Internacional ara fa 11 anys. Tenien poc temps per salvar la vida de 2 dones nigerianes condemnades a ser lapidades per adúlteres. 10 milions de persones d'arreu del món van firmar per evitar la seva mort. És un abans i un després en el nostre sistema de treball. A partir de llavors, gairebé totes les accions comencen a convertir-se també en online i ens permet obrir una nova via de treball de pressió política, una nova via de mobilització, de canvi. Qualsevol persona pot començar una petició. El més important per aconseguir l'objectiu és triar bé a qui es dirigeix la recollida de firmes. Espanya és, després dels Estats Units, el país amb més activisme a la xarxa. I això el que posa de manifest és el poder que tenim els ciutadans. Ens han dit moltes vegades que no tenim poder, que només som espectadors, que només som clients, que només som oients, però en realitat tenim més poder del que creiem i quan ens posem en marxa, quan creem una petició, quan ens posem a treballar en aquesta direcció, podem canviar moltes coses. Change.org és la plataforma de peticions més gran del món, on cada dia es creen 15.000 noves campanyes. A la seva pàgina d'entrada destaquen alguns dels canvis aconseguits. És qüestió de temps i firmes veure quants èxits més s'aconseguiran amb aquesta manera de fer pressió social.